Bé, no és la primera vegada que fem una moció tenint en compte les persones que estan patint per les hipoteques que no poden pagar. Nosaltres presentem en aquest ple la creació d'una oficina municipal d'intermediació hipotecària. És a dir, amb aquest nom volem fer que l'Ajuntament no sigui un espectador de les situacions complicades que estan passant amb els ciutadans i ciutadanes, sinó que pugui mediar, pugui contribuir a trobar solucions. Solucions que passarien perquè el defensor del ciutadà presidís una comissió amb l'Oficina Municipal d'Habitatge, Col·legi d'Advocats, les entitats bancàries, les associacions afectades, per en cada cas assessorar o trobar la possibilitat de que hi hagi un acord que no porti el desnonament. El pitjor que ens està passant, ja ens ha passat en aquest Nadal, que no poques famílies han quedat sense casa perquè no han tingut en el seu abast una possibilitat alternativa. Considerem que els bancs han de tenir uns principis ètics que els hi hem de recordar. Principis ètics que, a més, poden anar lligats també a la solució dels seus problemes. No en fan res, tinguent moltes i moltes cases sense poder vendre, tinguent molts i molts pisos sense poder vendre. Per tant, és millor tenir llogater, és millor trobar una solució, és millor assegurar una sortida digna que no pas el que ens està passant, que cada dia que passa, més gent queda a la misèria, perquè la misèria és no tenir feina i la misèria és no tenir casa. Això l'Ajuntament no en pot ser indiferent. Res del que passi a Girona als seus ciutadans i ciutadanes ens pot deixar indiferents.